castors, llops, rangers, pioners i rovers. Les 5 unitats de l'agrupament Escolta Rocafort, des dels més petits fins als més grans, van aplegar-se per celebrar els seus 15 anys d'història. Acompanyats per altres associacions d'escoltes de Barcelona, membres d'Acció Escolta Catalunya, van organitzar una jornada festiva des de les 10 del matí fins a mitja tarda. La història dels escoltes de Cardedeu comença a l'abril del 1995, quan dos ex-escoltes, Josep Manel Roldán, conegut com Los Perspicaz, i Segundo García, conegut com Tigre Enginyós, van decidir crear aquest agrupament al nostre poble. A dia d'avui compta amb 95 minyons i 18 caps. La cap d'agrupament, la presidenta de l'entitat, és la Marta Zamorano, que fa 13 anys que va entrar als escoltes de Cardedeu. És una manera de viure, és una manera de fer, forma part de la meva vida, estic molt contenta i molt orgullosa de ser escolta, d'estar en aquest agrupament, i bé, jo no em pensava, fa 13 anys, per exemple, quan vaig entrar, arribar a ser cap d'agrupament, la presidenta de l'entitat, però juntament amb els meus companys hem fet molta feina i tots ells es mereixen aquest aniversari que ens fa molta il·lusió fer-lo. En Marc és un altre veterà de l'agrupament Escolta Rocafort. També fa 13 anys que hi va entrar. És gairebé tota una vida, és una vivència que es viu molt, no? Que entres siguent nen potser sense adonar-te dels valors que tot això implica, i mica en mica pues, vas entrant amb tot el rol, amb tot el simbolisme que té l'escoltisme i acaba enganxant. I, bueno, 13 anys, que es diuen ràpid, i no sé, i et marca molt, no? Acabes veient que tot això dels valors, l'educació en el lleure i que aquestes coses que es diuen i que són tan maques, pues, que realment són veritat i que realment es poden dur a terme. Fa 6 anys que és cap d'unitat. Va començar amb els més petits i ara porta els pioners, nois i noies d'entre 15 i 18 anys. Amb el temps que fa aquest cap, s'ha fet una idea clara de com són i com es comporten els nens i nenes dels 6 anys fins la majoria d'edat. És una mica un tòpic, no?, això de que cada vegada són pitjors. Realment han canviat molt, no són igual els nens que érem nosaltres que els nens que hi ha ara, perquè les noves tecnologies, l'internet i totes aquestes coses han canviat moltíssim. Però realment no deixen de voler jugar sempre amb les mateixes coses i fan gràcia amb el mateix. En el fons, jo crec que són nens igual que érem nosaltres. 15 anys que els consoliden al nostre poble i que amb més de 100 membres es converteix en una de les entitats més fortes del poble. Un moment per fer balanç i per plantejar-se quin futur esperen. Li veig un futur com, bueno, com ara estem, doncs molt millor, amb molts més nens, amb uns caps implicats, gaudint de la mateixa manera que estem gaudint fins ara, i no sé, sempre jo crec que l'esperit escolta crec que l'han de continuar tenint, ja sigui dintre del cau com a fora, no? Perquè també es nota, el que és escolta de fora es nota. El dia 17 d'abril, antics i actuals escoltes de Cardedeu es trobaran per recordar els inicis de l'agrupament.